La sala Marqués de Comillas del Museu Marítim es converteix aquests dies en un mercat solidari a favor de la Fundació Boscana. La firma de moda Hosentropia col·labora des del 2010 amb aquesta organització amb un mercat que any rere any supera les seves expectatives. En aquesta edició, que ja és la vuitena, la marca ha aportat 9.000 peces de roba i esperen rebre la visita d'unes 7.000 persones. Ya va siendo una tradición total, ¿no? Hacemos dos rastrillos solidarios en el año, que es primavera, verano, otoño, invierno, y la verdad que fenomenal la respuesta del público de querer ayudar y el crecimiento que está teniendo de conseguir sus objetivos Boscana, pues la verdad que es muy bonito. Les cues, els provadors són llargues i són moltes les que s'afanyen a mirar tot tipus de productes, des de sabates a abrics, vestits de festa o roba més casual. Totes les peces són noves i formen part de la temporada passada, amb descomptes de fins a un 60%. Els beneficis es destinaran a la construcció d'una sala de fisioteràpia a Boscana. El presupuesto de la sala de rehabilitación y fisioterapia tiene un presupuesto un poco alto, es claro, estamos hablando de 40.000 euros. Si consiguiéramos recaudar esto en este rastrillo, pues sería todo un éxito. Bueno, este es nuestro objetivo. Vamos a por ello. Boscana és un centre que des de l'any 1961 atén a dones amb discapacitat intel·lectual. Amb anteriors edicions d'aquest mercat han aconseguit finançar la remodelació del seu centre ocupacional.